Passejant pels carrers de Kyoto, et vas trobant shrines shintoistes, com la Go-O que ara estem veient, i temples budistes cada poc. És interessant entrar i observar. El shintoisme és la fe indígena del poble japonès. No té un fundador ni sagrades escriptures. Els déus shintoistes es diuen kami. Són esperits sagrats que prenen la forma de les coses importants de la vida, com són el vent, la pluja, les muntanyes, els arbres, els rius. Inclús hi ha roques que són considerades kamis. Els humans esdevenen kamis una vegada morts. A diferència de les religions monoteistes, en el shintoisme no hi ha ni el bé ni el mal, i ningú és perfecte. Els humans són bàsicament bons, i el mal és causat pels mals esperits. Per tant, els rituals shintoistes tenen el propòsit de fer fora els mals esperits mitjançant la purificació, les pregàries i les ofrenes als kamis. Els japonesos preguen als altars shintoistes per a tenir bona salut, èxit en els negocis, èxit en els exàmens, no patir accidents de tràfic, èxit en el matrimoni, etc. Ara bé, la mort és considerada una cosa impura i deixen que el budisme tracti les coses de la mort. No hi ha cementiris shintoistes i els funerals són fets en la religió budista. El temple que ara estem veient és budista. Es diu Honno-ji.